Hola, sóc la Laura Martín i aquest és el segon episodi del podcast Busquem Changemakers. El que pretén aquest podcast és difondre l'estratègia 2030 i també l'agenda urbana de Viladecans entre els joves i els adolescents de la ciutat, perquè ells donin la seva opinió, busquin solucions i també ajudin a provocar i liderar un canvi. Dins capçalera. Mobilitat sostenible, mobilitat inclusiva, reducció d'emissions nocives, patinets elèctrics, bicicletes... Tots aquests conceptes els coneixem molt bé. Però anem a veure exactament de què parlarem en aquest podcast, en aquest vídeo. Soy Ana Castán y me dedico a hacer las ciudades un poquito mejores apostando por la movilidad en bicicleta. Quiero una bici es una idea sencillísima que se nos ocurrió a mi amigo David y a mí cuando en plena pandemia la gente tenía un poquito de miedo de usar el transporte público y empezamos a ver que todo el mundo quería bicicletas. En Holanda sobran bicicletas porque allí más del 50% de la gente se mueve así y hay muchísimo mercado de segunda mano. Entonces, como vimos que había falta de bicicletas en España, dijimos, tenemos que llevar bicicletas de segunda mano de Holanda para allá. Es que la bicicleta parece una cosa muy simple y muy sencilla, pero resulta que es un motor de cambio muy, muy potente para una ciudad y sobre todo que impacta nuestra calidad de vida. Las ciudades tienen que apostar por la infraestructura para no solo bicicletas, también movilidad sostenible, por supuesto, transporte público. Creo que hay que hacer caso a los expertos y nos hablan del cambio climático, del fin de los combustibles fósiles y tomar cartas en el asunto con tiempo. Un cambio de paradigma de movilidad no es una cosa que se prepare de un día para otro. Países Bajos tiene ya 50 años de experiencia en esto. Doncs bàsicament el que volem saber és com es mouen els i les joves de Viladecans. Però abans d'això hem de saber exactament en què consisteix la mobilitat sostenible i inclusiva, perquè són conceptes bastant importants que després tractarem i que hem de saber molt bé. Llavors, anem a llegir la definició perquè ens quedi a tots i a totes molt clar, d'acord? Llavors, la mobilitat sostenible engloba el conjunt de desplaçaments, tant de persones com de coses, que es fan físicament des del lloc d'origen fins al de destinació, però sempre tenint clar un objectiu: reduir els efectes negatius del medi ambient. Això és una cosa que més o menys ja teníem per la mà, no? És un concepte que ja ens sonava i que ja teníem bastant integrats, però què és això de la mobilitat inclusiva? El que pretén és promoure la igualtat d'accés a totes les persones sense discriminar de cap tipus, ni per raons físiques, com per exemple una discapacitat, o d'altres que de vegades no tenim tan presents, com poden ser els recursos econòmics, l'edat o el gènere. Per això és molt important promoure sistemes de transports segurs, assequibles, és a dir, que tothom ho pugui pagar, accessibles, que tothom pugui físicament, no, doncs pujar aquests transports públics, i sostenibles per a tothom i per al medi ambient, òbviament. Perquè no sé si sabíeu que la mobilitat és un dret fonamental que hem de tenir tots, llavors l'hem de cuidar molt bé. Aquests dos objectius estan completament lligats amb els objectius de desenvolupament sostenible. És un títol molt gran i ara us anem a explicar una mica en què consisteix. És el pacte més gran entre els països que s'ha fet en la història recent de la humanitat i que ens engloba a tothom, per això estem aquí tractant aquest tema. Són 17 objectius en total, però ara us anomenaré exactament els que estan relacionats amb el tema que tractarem avui. Vale? És l'educació de qualitat, l'energia assequible i no contaminant, la indústria renovable i infraestructura, la reducció de les desigualtats, ciutats i comunitats sostenibles, producció, consum i responsables, acció pel clima i aliances per assolir aquests objectius. Vale, això potser ens sembla una mica llunyà, perquè ho hem fet. Això és la teoria, però ara anem a veure com això s'aplica a la pràctica. No sé si sabíeu que avui dia totes les comunitats dissenyen les seves accions per assolir tots aquests objectius. I a Viladecans no podien ser menys. I també tenim com una mena de llista i una mena de programa que s'anomena l'agenda urbana. D'acord? No sé si sabeu una mica en què consisteix l'agenda urbana, però us faré com 5 cèntims i així ja tenim assolit aquest concepte. D'acord? Una agenda urbana al final és com un manual. Un manual en el que hi ha uns objectius i unes estratègies per assolir aquests objectius. És a dir, ens serveixen per planificar com el nostre present i organitzar-lo i fer petites accions perquè tinguem després un futur millor. Llavors estem parlant tota l'estona, no, de la mobilitat sostenible, la mobilitat inclusiva. Llavors a Viladecans tenim una sèrie de reptes i missions que ens ajuden com a aconseguir i assolir aquests objectius, aquests reptes. En concret tenim dos que estan relacionats amb això.
El primer és fomentar la mobilitat baixa en carboni, potenciant la creació d'infraestructures que permetin augmentar els desplaçaments, tant a peu com també la micromobilitat i els nodes d'intercanvi. I també el que pretenen és potenciar els mitjans de transport sostenibles que siguin una alternativa atractiva, confortable i assequible envers el vehicle privat. Llavors, això, les missions que Viladecans s'ha posat com meta per aconseguir fins al 2030 és fer Viladecans una ciutat climàticament neutra i també fer de Viladecans la ciutat dels 15 minuts. És a dir, que en 15 minuts poder accedir fàcilment als serveis bàsics, als llocs de treball, als equipaments públics i a les xarxes de transport. Llavors aquí és on entre vosaltres i avui el que pretenem és veure, idear i desenvolupar conjuntament tots aquests canvis positius que després farem a la ciutat. Doncs per això som avui aquí, per veure i intentar aconseguir tots aquests objectius per fer de Viladecans una ciutat millor de cara al futur. Llavors tenim aquí a tres changemakers molt especials que ens acompanyaran. Així que vinga, som-hi. Comencem amb les presentacions, que veig que ja voleu parlar, teniu ganes. Així que bueno, comencem per a tu. Bueno, bona tarda a tothom. Soc el Rubén, tinc 17 anys. I doncs visc proper a la zona de la Torre Roja i de la Riera. I doncs m'agrada molt els esports, sobretot el futbol i la Fórmula 1. Soc molt apassionat en aquest sentit i també m'agrada el tema de la televisió, de la ràdio i de la comunicació. Oh. Ah, genial, Rubén. Bueno, pues, encantada. Igualment. Jo soc la Lucía, tinc 16 anys, visc per la zona, no sé si alta del Barrosa, per allà... Sempre dic que visc més prop del bosc que de la ciutat. I llavors la mobilitat és una mica complicada. Porto tota la meva vida anant en cotxe a tots llocs i és una mica complicat també agafar el transport públic o sempre anar mirant quan passa, paro, no sé què. Llavors, bueno, soc una adolescent bastant normal, m'agrada escoltar música, veure sèries, llegir molt, anar a la platja, anar a la piscina, bueno, bastant comú, no ressaltaria res. Bueno, això que ens has parlat del tema de on vius ens serà molt útil en aquest podcast. Encantada. Bona tarda, jo sóc la Judit. Visc a prop de la zona centre de Viladecans, per la zona de l'església, i estic, la veritat, que molt ben comunicada amb tot el que és el transport públic i les vies. I ara mateix estic estudiant, o sigui, per anar estudiant m'haig de moure, anar a altres llocs i tot. I la veritat és que sóc una noia molt bàsica, molt normal, que li agrada quedar amb els seus amics i fer un munt de coses, la veritat. Genial. Bueno, pues benvinguts als tres a aquest podcast. Ens servirà molt aquesta dualitat, no?, entre on viu l'una i l'altra per parlar d'aquest tema. Llavors, us he parlat dels changemakers. No sé si sabeu exactament què és un changemaker. Us podeu imaginar? Us podeu fer una idea del que són els changemakers? Sí. Sí, més o menys. Us atreveríeu a donar alguna definició? Encara no. Encara no? Jo diria que és... Un changemaker és una persona que busca un canvi, que reflexiona, que pensa, que comparteix pensaments, que intenta fer un canvi, així, molt resumit. Jo crec que la Lucía ho ha definit a la perfecció. Sí, al final és això, és una persona, un provocador, una persona que vol fer un canvi. I jo crec que tots ens podem convertir en changemakers i tots podem fer aquest canvi. Llavors, vosaltres us considereu uns changemakers? Sí. Sí, jo diria que sí. Per què no? A veure, expliqueu-me, no sé, alguna cosa en el que us veieu reflectits en els changemakers. No sé, m'agrada sempre no anar contracorrent de les persones, sinó sempre buscar una cosa diferent, una cosa per... No per canviar ja directament, perquè jo puc canviar una cosa i pot anar malament, sinó... anar per un canvi cap al bon sentit i que no que reflecteixi només a la meva persona, sinó també en el conjunt, a la població, en aquest sentit. Mm-hmm. Esteu d'acord amb el Rubén? Sí. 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 Doncs al final és això. Estem aquí parlant del tema de la mobilitat sostenible i inclusiva. Us heu quedat més o menys clar quins són els conceptes, veritat?
com bons changemakers, que sou vosaltres, parlarem una mica de com intentem aconseguir aquests reptes, no? Perquè el que volem al final és crear futurs emocionants. Llavors, comencem ja amb el tema de la mobilitat sostenible i us volia preguntar a vosaltres, com us moveu per Viladecans? Bueno, si voleu començo jo. Jo principalment per anar a l'institut, encara que es trobi llunyà a la meva casa, vaig acompanyat sempre amb els meus amics i vaig caminant, encara que quan plou agafem el bus i ja per out of school anem normalment amb el tren per anar cap a Barcelona, ens movem per bus també per anar per Viladecans i caminant si és, són distàncies molt properes. O sigui, el bus sempre està molt, molt present a la meva vida. Per vosaltres també? El bus és un transport que utilitzeu normalment? Sí, la veritat és que sí. Encara que vaig tenir que forçar jo el canvi, perquè, bueno, com he dit, soc d'Albarrosa, llavors sempre he estat amb la costum de que a tots llocs en cotxe, mai caminaven quasi res, i ja a tercer d'ESO, quan va començar, vaig començar a utilitzar el bus, ja també, crec que aquest any, sí que he començat a anar més a Barcelona i llavors, si surto directament de casa, em va millor el bus per anar a Barcelona perquè ho tinc a prop i no tinc cap problema, però normalment si vaig amb amics prefereixen i amb motiu agafar el tren perquè ve més ràpid, també és més còmode. I et diu en el teu cas a veure, com que et mous? Jo per anar a l'institut i tot doncs vaig caminant. O sigui, no em costa. El que passa és que sóc una persona que es mou molt i tinc la mala sort que els meus amics viuen entre la riera de Viladecans i Gavà, que és una zona de Viladecans que està literalment separada per Albarrosa. Llavors, doncs, dic, ostres, hi ha alguns dies que sí que vaig caminant perquè són 20 minuts, una mica més, a lo millor, però hi ha dies que dic, és que no puc. Llavors agafo el bus, vaig, i també sóc una persona que va molt a Barcelona, o sigui, és la meva segona casa, literalment, i vaig o en bus o en tren. I em passo la vida que em vaig haver de comprar la T-Jove, que dura 3 mesos, perquè és que, si no... Clar, al final jo crec que el que passa és el tema dels diners, no? Potser que és el més problemàtic a l'hora de... Sobretot els joves. Clar. Que és el principal problema que trobem, perquè no tenim l'edat per arribar a agafar el cotxe i hem d'utilitzar, si volem ser autònoms, el transport públic i els bonos són molt... O sigui, no és que siguin molt, molt cars, però són difícilment accessibles si ho volem compaginar amb unes altres coses que volem comprar. Clar. I creieu que aquest tipus de mobilitat que esteu fent és sostenible o inclusiva o a la ciutat? Jo diria que en el meu cas és més sostenible que abans, encara que podria ser encara més. Una passeta he donat i espero fer més. Clar, bueno, doncs aquesta és l'actitud, no?, d'un changemaker, anar fent petits canvis. En el meu cas, la veritat és que cada vegada agafo menys el bus, perquè em dono compte. Abans anava els primers dies d'institut, tots els dies amb bus, anava i tornava. I ara només faig això, doncs, quan no em trobo molt bé o alguna cosa, o vaig molt apurada de temps, doncs l'agafo. Però si no, vaig caminant o qualsevol cosa, perquè ho tinc molt, tot molt a prop. Clar, diríeu que aquests són els petits canvis, no? Sí. Que aneu introduint el dia a dia, no? Amb vosaltres. Molt bé, jo crec que tenim ara un vídeo que crec que resumeix a la perfecció totes aquestes respostes que heu donat, així que, si us sembla, el veiem. Bienvenidos al Observatorio Cetelén Sostenibilidad 2022, sector movilidad. 7 de cada 10 españoles nos dice que la movilidad urbana sostenible es muy importante en su día a día y las acciones de las ciudades para mejorarla y regularla. 2 de cada 5 españoles se han planteado el cambio de su vehículo privado de combustión por un medio de transporte más sostenible como la bici o el patinete. 1 de cada 5 españoles tiene intención de comprar una bicicleta o un patinete eléctrico, siendo el precio el factor más importante a la hora de elegir qué patinete o qué bicicleta comprar. En cuanto al vehículo eléctrico, 1 de cada 10 españoles se ha planteado comprar un coche eléctrico en los próximos 2 años.
siendo el precio, la autonomía y la falta de puntos de recarga los mayores frenos a la hora de comprar este tipo de vehículos. En lo relacionado al car sharing, 3 de cada 10 españoles nos dice que estaría dispuesto a dejar de tener coche en propiedad por el uso de este tipo de servicios. Bueno, de fet, del vídeo que hem vist, del tema dels cotxes elèctrics, aquest és un dels punts claus que l'agenda urbana que us comentava abans de Viladecans és el que estan intentant fer, no? Afavorir una mica més la utilització dels cotxes elèctrics en punts de recàrrega. Vosaltres què penseu sobre aquest tema? Creieu que és una bona iniciativa per també afavorir aquesta mobilitat més sostenible? Home, és una bastant bona idea. Però si, bueno, si una persona està considerant passar-se a un cotxe elèctric o híbrid, o inclús en el meu cas, si en el futur clar. El que jo diria que seria millor és, si és una bona idea, però primer espera, si ja tens un cotxe, en el cas dels que ja són adults, primer considera el que ja contamines tu amb el teu cotxe, les seves condicions, perquè si és un cotxe que, bueno, que no està malament, també s'ha de tenir molt en compte els recursos que es gasten en produir cotxes, ja no només amb l'energia, el combustible que gasten, sinó també en els recursos que es fan utilitzar per produir-los. Llavors, està bé si et vols passar a un cotxe més ecològic, però primer utilitza el que ja tens fins que sigui una millor idea canviar-te. Uh-huh. Això és una cosa que ja no només és en cotxes, sinó també, per exemple, en roba o en altres productes. Exacte, clar, ja és un canvi, no? Però el fet que hi hagi, per exemple, més punts de recàrrega, creieu que és com un incentiu per a que la ciutadania de Viladecans pugui sumar-se, no?, a això? Sí, està clar. L'incentiu és el punt vital perquè la gent compri i utilitzi cotxes elèctrics, perquè el principal problema que trobem per comprar i utilitzar aquests cotxes elèctrics és que no tenim punts de recàrrega i ho hem de carregar d'unes maneres molt estranyes i, en alguns casos, molt cares. I trobar facilitats per part de l'Ajuntament, en aquest cas, per part dels governs, és un incentiu molt i molt gran per reduir un dels principals problemes, que és l'emissió de carboni, que ho fan els cotxes, però ja no siguin els cotxes, sinó també hem vist els busos, que últimament ja són elèctrics, hi ha camions i de tot. Per això, és el que has dit, és l'incentiu vital més important, jo crec, en la meva opinió, per utilitzar els cotxes elèctrics. Uh-huh. Total, el que penses, per exemple, Judit? Jo, per exemple, penso com ella. O sigui, primer mira ja el que tens i després ja pots pensar en l'opció, que l'opció és molt bona perquè és una manera de no contaminar. A més, la majoria de persones que ja tenen el carnet i tot, pues no van en transport públic perquè pensen que ja que tens el teu cotxe, per què agafaràs el transport públic? Clar. Llavors, aquesta seria la manera de tu dir, ostres, vaig agafar el cotxe, però sabent que tu no contaminaràs el que contaminaràs amb el teu antic cotxe. I sí que és veritat que, o sigui, hi ha pocs llocs de càrrega als cotxes i tot, però cada vegada es van veient més, i també per als centres comercials o per exemple, als súpers, o per aquí al Torrente, per exemple, hi ha un lloc de càrrega per als cotxes. I a poc a poc pues, es van veient més llocs. Exacte. Sí, de fet, una altra de les propostes que es planteja des de l'agenda urbana és el contrari, és a dir, com donar més espai als vianants i treure tants els carrils, per exemple, dels cotxes. Llavors, què penseu vosaltres sobre la priorització de tant els vianants com els carrils, el que parlàvem de les bicis i dels patinets. Com veieu aquest canvi? És una mesura més fàcil. O sigui, és més fàcil que la gent incentivar la gent que camini, que utilitzi la bicicleta, els patinets elèctrics, en comptes de l'utilització dels cotxes, perquè ja principalment són més cars, és més difícil treure un cotxe de la carretera que posar 5 persones caminant. O sigui, són canvis que jo, a la meva manera de veure, ja s'està veient a les grans ciutats, és més còmode i a més,
amb la que, amb l'objectiu que té Viladecans d'aquest dels 15 minuts, anar caminant, anar amb bici, és, i posant més carrers sense cotxes, és facilitar encara més i incentivar aquest mètode. Vosaltres preferiu el tema de caminar i utilitzar els carrils de bici o dels patinets envers el cotxe, per exemple? Sí. Ho plantejaria? O sigui, sí, quan... la veritat és que sí. O sigui, per exemple, nosaltres, a la nostra edat, doncs sí que no agafem el cotxe ni res, efectivament. Doncs pues sí que ens va molt millor que hi hagi aquests carrils, per exemple. Però bueno, que ja s'estan ficant carrils i tot, com a la carretera principal, i es veu bastanta gent que ara va caminant d'un poble a l'altre, o amb la bici o qualsevol cosa. Clar, per exemple, el carril bici de la platja el coneixíeu? Que hi ha. Vosaltres l'utilitzeu o creieu que és una manera també bona, no?, d'arribar-hi? Sí, també hi ha el bus, el que és, encara que només està per l'estiu, ja és una bona manera per anar. I el carril bici per anar a la platja, sí, jo el veig bé. Principalment, encara que la platja Viladecans sigui més difícil d'accedir que, per exemple, de Castelldefels, perquè agafes el tren i et plantes a la pròpia platja, dins de la platja, és una bona manera d'anar, perquè si vas qualsevol dia ja et trobes un munt de gent, ja sigui caminant, corrent, amb nens, amb bicicleta, o sigui, està bé també. Vosaltres, si voleu anar a la platja, com ho feu, per exemple? Si voleu anar soles, que agafeu el bus en aquesta temporada d'estiu o preferiu anar això caminant o amb el carril bici? A la de Viladecans. Sí, a la de Viladecans. És que la de Viladecans té un problema, que és que està molt lluny. O sigui, el carril està molt bé, o sigui, no hi ha ninguna queixa ni res. El que passa és que està molt lluny. Llavors, et surt més a compte anar caminant a Gavà, que potser el trobes més a prop que a Viladecans. El que passa és que és el problema, és que està molt lluny, llavors tu ja agafes el bus directament. Sí, no? Potser abans que caminar tota l'estona aquí al ple juliol, no? Potser no. Seria millor el bus. Tu, per sí, exemple... Sí, jo agafo... Ara mateix no me'n recordo d'haver anat mai a la platja de Viladecans, però a la de Gavà, sí, miro com anar amb bus sempre. No sé, de moment és... Si no agafo el cotxe, si no demano que ningú em porti, el bus. El bus sempre. Clar. I, per exemple, també a l'estació de la Renfe també han posat una sèrie d'aparcaments per a les bicis, que potser també és una altra manera, no?, de potser anar fins a la Renfe, a l'estació, amb bici, i després agafar el tren, no?, per anar a una altra platja. Per exemple, com tu deies que et pots anar a Gavà també, doncs és una altra manera, no?, d'utilitzar doble transport. Què penseu? Són recursos, són iniciatives, són ajudes principalment per tota la gent que vulgui estalviar, anar a fer un viatge en cotxe, fes dos viatges en cotxe, i et trobo una manera molt, molt intel·ligent i molt valuable per part d'ajudar la població. En esta sección nos acompaña una influencer relacionada con el tema, que como hoy estamos hablando de la movilidad sostenible e inclusiva, tenemos una invitada muy especial, que es Gemma Gómez. ¿Qué tal, Gemma? Hola, pues muy bien, encantada de estar con vosotros. Genial. Bueno, pues si te parece, voy a explicarles a los chicos un poco quién eres y por qué estás aquí, y luego charlamos. Fantástico. Gemma es una influencer pionera en moda sostenible y es la fundadora y directora ejecutiva de la plataforma de formación y consultoría de moda, sostenibilidad y negocio Slow Fashion Next desde el 2011. ¡Wow! Lidera la plataforma Slow Fashion en España y hoy viene a hablarnos precisamente de la movilidad sostenible y moda. ¿Verdad, Gemma? Pues eso es. Cuando queráis, vamos a por ello. Pues cuéntanos un poco. Estoy encantada de estar aquí con vosotros hoy. Y bueno, pues como decíais, efectivamente soy directora de Slow Fashion Next y hacemos muchas cosas, ¿no? Pues hacemos formaciones, hemos sido coordinadores de la campaña global Fashion Revolution en España 6 años, hacemos también muchos cursos, congresos, etcétera, ¿no? Esta es nuestra vida pues desde el 2011. Y esta es mi vida antes del 2011. Yo era diseñadora, estuve trabajando primero en París,
París, 6 años en un instituto de tendencias, y luego en 2 grandes cadenas que, bueno, que nunca menciono porque no se trata de señalar con el dedo, al final todas las empresas grandes producen de la misma manera. Y lo que sí que tuvieron estas empresas, lo que sí que me ayudaron fue a ver un poco qué era lo que había detrás, ¿no?, de esa profesión que a mí me encantaba, porque la verdad que yo lo disfruté mucho, mi profesión durante todos estos años, ¿no? Y bueno, pues así me di cuenta, ¿no?, pues de todos los grandes impactos. Hoy vamos a hablar de e-commerce y movilidad, pero primero quería hacer una pequeña reflexión, ¿no? ¿Qué pasa cuando hacemos clic en un market como pueda ser este? Este es una empresa muy conocida actualmente, ¿no? Y bueno, pues cuando hacemos clic pueden estar pasando cosas como esta. Este es el desastre del Rana Plaza en Bangladesh, en Dhaka, en el 2013, y donde perdieron la vida 1.139 personas, más de 2.000 quedaron heridas de por vida, en un país, ¿no?, que no tiene un sistema de pensiones, pues como podemos tener nosotros aquí. Y bueno, pues ahí en este edificio se dedicaban a producir para muchas grandes empresas, ¿no? Desafortunadamente, eso no hemos sido capaces todavía de erradicar este tipo de accidentes. Esta es una noticia pues de hace poco más de un mes y bueno, pues desafortunadamente estos impactos sociales siguen ocurriendo. Igualmente, ¿no?, que por ejemplo, todavía no somos capaces de asegurar un salario mínimo para las personas que hacen nuestra ropa, ¿no? Aquí os estoy poniendo este ejemplo, os he seleccionado India, por poner un ejemplo, cualquiera me valdría, que nos dice que el salario que están cobrando son 51 euros y el salario que tendrían que cobrar para tener una vida digna, es decir, tener pues vivienda, pues tener transporte, alimentación, educación, sanidad, ¿no?, todo eso que consideramos prácticamente derechos básicos, pues tendrían que estar multiplicados lo que están ganando ahora por 4 veces, ¿no? Y eso quizás también aseguraría pues que niños y niñas no tuvieran que trabajar, ¿vale? ¿Qué más vemos? Esto era un poco a nivel social, a nivel medioambiental. Pues a nivel medioambiental lo que vemos es la mayor parte de los ríos de las zonas productivas de colores, de los colores de nuestras camisas de moda, aparte de estar usando muchos recursos, como por ejemplo el agua y otras materias primas, ¿no? Que sepáis que uno de los grandes impactos de la moda es el gran volumen. Para que os hagáis una idea, del 2000 a 2015 se ha directamente duplicado la producción de prendas, se duplicó. Y cada vez, ¿no?, la flechita esta que vemos aquí, un turquesa verde, ¿no?, que va hacia abajo, esa flechita quiere decir que cada vez nos ponemos menos veces nuestra ropa. O sea, que compramos mucho más y nos ponemos nuestra ropa mucho menos, ¿no? Y esto es porque este tipo de modelo de negocio está optimizado pues un poco siguiendo la línea del PIB, ¿no?, del Producto Interior Bruto, para ese crecimiento infinito. Pero es que tenemos un problema, que es que el mundo no es infinito. Nuestro mundo tiene límites. Aquí es una imagen simplificada de lo que se llama límites planetarios, ¿no?, que es un concepto de límites que no deberíamos de sobrepasar en diferentes aspectos, pues como por ejemplo el agua, los residuos, la tierra, para estar asegurando la supervivencia de nuestra especie en esta Tierra, porque el planeta no se va a acabar. El planeta seguirá con o sin nosotros. Lo que tenemos que asegurar es que nosotros acompañemos a este bello planeta en su evolución, ¿no? Y si veis en la imagen de arriba, pues es la imagen del 2015 y la de abajo, la del 2030. Y como veis, esa línea azul, ¿no?, que es el límite seguro de estos diferentes aspectos, pues ya estaba sobrepasado en algunas áreas. Y en el 2030, obviamente, si seguimos la previsión como actualmente estamos produciendo, pues obviamente la sobrepasaríamos mucho más, ¿no? De tal manera que nos dice el objetivo de desarrollo número 12, que seguramente habéis hablado de ello ya, que si seguimos produciendo, ¿no?, y consumiendo de la manera que lo estamos haciendo ahora, si en el 2050 la población llega a ser los 9.600 millones que se espera, necesitaríamos pues casi 3 planetas para mantener este ritmo de producción y consumo. ¿Cuántos planetas tenemos? Pues uno, ¿no? Pues entonces creo que tenemos que empezar a hacer otras cosas. ¿Y qué pasa con el e-commerce en concreto? Bueno, os he cogido algunas cifras que creo que son muy interesantes de este estudio.
de la sostenibilidad en el e-commerce de LAE Business School y Empresas por la Movilidad Sostenible, y nos dice que el volumen de negocio electrónico, las prendas de vestir, es el mayor. Fijaros qué diferencia de esta primera categoría a la siguiente. Y que además sigue en crecimiento, pues por esa estimación, ¿no? esa curva de estos modelos que están diseñados para crecer y crecer y crecer, ¿no? ¿Y cómo se produce esto? Bueno, pues fomentando esas ventas por impulso, ¿no? En esta imagen que os ponía antes, que sepáis que esta empresa pone aproximadamente entre 700 y 1000 referencias nuevas por día. ¿Quién se resiste a comprar esto, ¿no? Pues el fomentar esa venta por impulso, obviamente luego con esos precios, que son precios muy baratos, que no están integrando todos esos costes externalizados que decíamos, pues de no pagar salarios dignos, de estar contaminando el planeta, etcétera, al no internalizarlo, pues claro, llegan al mercado de una manera, pues con un precio muy bajo. Y también esto, las ventas por impulso unidas de las devoluciones gratuitas, ¿no? Normalmente todos estos market, pues dicen que puedes, si lo compras, si no te gusta, lo puedes devolver de manera gratuita. Para que sepáis, las devoluciones en el sector de la moda son de un 30 a un 50. Ese 30, el mínimo, ya es un 10% más que cualquier otro sector. Y ese 50% es el resultado de las devoluciones del Black Friday. Es decir, que todo lo que se compra durante el Black Friday, el 50%, la mitad, se devuelve. Imaginaros qué locura con todos esos recursos, con todo ese movimiento de mercancías, que esto es un poco lo que yo quería contaros. En Estados Unidos, el transporte de las devoluciones genera más de 15 millones de toneladas métricas de emisiones de CO2, lo mismo que 3 millones de coches en un año. ¡Qué locura! ¿No os parece? Efectivamente, otro de los motivos, ¿no?, de el e-commerce, de cómo impacta directamente en nuestro medio ambiente, pues es con esas entregas urgentes. Para hacer que un producto llegue de manera rápida a una casa, se necesita 3 veces más energía que la entrega tradicional, ¿vale? ¿Y qué quiere decir esto? Pues que para que sea tan rápido, el mismo camión no puede ir a todas las ciudades. Necesitan muchos camiones repartidos por toda la ciudad para poder hacer todas esas entregas, ¿vale? Más cositas, otro impacto, más embalaje, más impacto. Muchas veces cuando nosotros vamos a las tiendas ya podemos coger y elegir llevarnos nuestra propia bolsa. En el e-commerce no, en el e-commerce tienes que te llega lo que te llega, y muchas veces es una caja de cartón, pero tiene rellenos, almohadillas de estas por dentro, luego tiene un plástico por fuera, ¿no? ¿Y qué pasa? Pues esto, luego nos lo encontramos todo en nuestras ciudades tirados de esta manera, y tenemos que contar por un lado todas las emisiones también de todos estos paquetes, ¿no?, de todas estas materias, el cartón, los plásticos, todas las materias primas que se han utilizado, el agua, porque el agua está siempre en todos los procesos productivos, más luego que la mayor parte de estos paquetes no se reciclan porque no son considerados, ¿no?, los plásticos sobre todo que van dentro no son considerados como embalajes, con lo cual no se reciclan, se incineran y eso emite dioxinas muy potentes al medio ambiente. Para que os hagáis una idea, debido a la mala calidad del aire, en Europa hay como unas 400.000 muertes prematuras, pues por lo que respiramos en las ciudades. Con lo cual tenemos que aprender a hacer las cosas de otra manera, sobre todo para asegurar nuestra propia salud. Soluciones, que esto es lo mejor. ¿Qué puedo hacer? ¿Qué soluciones puedo implementar para que todas estas cosas no pasen? Lo primero, un consumo responsable. Antes de comprarme algo, preguntarme, ¿realmente lo necesito? Y esa pregunta nos salva de seguir generando esos impactos y salva también nuestra cartera, porque la mayor parte de las veces no lo necesitamos. Y antes de comprar, si vemos que necesitamos algo, pues podemos pensar en reparar, en reutilizar, en intercambiar, en alquilar, que cada vez hay más también negocios de alquiler, en comprar segunda mano productos que ya están, sin caer tampoco en ese consumo excesivo, que a veces la segunda mano parece una continuación del fast fashion, ¿no? Solamente comprar si necesito algo. Priorizar la compra física y los productos de proximidad,
¿Por qué? Pues porque si no compramos en las tiendas de barrio, nos vamos a encontrar barrios completamente vacíos. Y cuando, yo no sé vosotros, ¿no? Pero a mí me encanta cuando salgo al barrio, pues ver tiendas, hablar con la gente. Tiene ahí una parte ahí, ¿no? De vecindad, de interacción que me gusta mucho. Si seguimos comprando online, vamos a conseguir que todas esas tiendas de barrio tengan que cerrar. Es obligado. Luego, comprar productos duraderos y de calidad. ¿Por qué? Pues porque si no estamos fomentando esa obsolescencia, ¿no?, percibida, que son las tendencias, es decir, que compramos porque pensamos que ya no estamos a la moda, si empezamos a comprar productos que son más atemporales y que tengan un valor, ¿no? Porque también hay productos que son muy interesantes, muy divertidos y que los podemos utilizar durante más tiempo, ¿no? Luego, elegir bien las tallas para evitar las devoluciones, ¿no? Otra acción que muchas personas hacen, pues me cojo, como no estoy segura de mi talla, me cojo tres, la M, la XL y la S, y a ver cuál me queda bien. Pues eso, imaginaros todo lo que cuesta también a nivel de CO2 devolver esas prendas, ¿no? Luego, elegir esto, si a la hora de comprar, si tiene que ser algo nuevo de verdad, pues elegir criterios de sostenibilidad, elegir organizaciones, tiendas que tengan criterios de sostenibilidad sociales y medioambientales, pero reales, certificados. ¿Por qué? Pues porque hoy en día existe mucho lo que se llama greenwashing, es decir, que las empresas dicen muchas cosas, pero realmente no están haciendo tanto, ¿vale? Entonces, la que realmente lo está haciendo está deseando enseñar lo que está haciendo, mostrar sus certificaciones, mostrar con transparencia su cadena de valor, etcétera, etcétera. Y luego, elegir empresas, hablando ya en concreto del e-commerce, que tengan este tipo de entregas que se hacen de una manera pues, más sostenible, como por ejemplo utilizando vehículos de menor impacto, como los eléctricos, y si puede ser las bicicletas en esta última villa, mucho mejor. Ojo, no confundir estas empresas con los riders que vemos por la calle, que eso es otro tema completamente diferente. Luego, la optimización de los embalajes, pues en vez de mandar 4, 5, 10, elegir muy bien lo que tenemos que enviar, o sea, como empresas, ¿no? Y elegir desde el lado del cliente empresas que estén hablando de cómo están optimizando esos embalajes para no tener las calles así. Luego, las consolidaciones de las entregas en tiendas son un punto de conveniencia. ¿Por qué? Porque si yo entrego 60 paquetes en una tienda, son 60 entregas individuales que muchas veces la gente no está en casa, etcétera, que evito. Y al hacerlo de esta manera, todas esas emisiones de CO2 de los camiones dando vueltas por las ciudades nos las ahorramos. Y luego, por supuesto, pues que estas empresas, ¿no?, con estos e-commerce que ya están pensando en todo esto, también lo normal, que es lo suyo que empiecen a hacer, es medir y compensar su huella de carbono, ¿vale? Y aquí se ha dejado una imagen de un sello de entrega sostenible, que es una iniciativa de la Asociación de Empresas por la Movilidad Sostenible. Nosotros fuimos, junto con otras entidades, un poco promotoras de este sello, pues para que los e-commerce puedan adoptar prácticas más sostenibles, que básicamente el resumen es esto que os he contado aquí. Pues como dice Vivienne Westwood, que es una diseñadora del Reino Unido que lleva muchos años, es muy revolucionaria y como lleva muchos años también diciendo, compra menos, elige bien y haz que dure. Esa sería la clave pues, para una industria de la moda y un e-commerce más sostenible. Genial, Gema, pues muchísimas gracias por tu explicación y tus palabras. La verdad que nos ha parecido súper interesante. ¿A vosotros qué os ha parecido? Muy interesante, la verdad. Sí. Sobre estos últimos tips, por ejemplo, que ella ha comentado, ¿cómo lo veis? ¿Vosotros los hacéis? ¿Los aplicáis? A ver, cuesta aplicarlos. Lo que pasa es que tiene toda la razón del mundo. Algunos cuesta aplicarlos, otros los llevo haciendo toda mi vida sin darme cuenta que eran como lo mejor para combatir tal problema. Así que... Claro, ves, Gema, mira, nuestros changemakers ya estaban haciendo esos cambios. Qué bueno saber eso. Pues bueno, Didi. ¿Reconocíais la tienda? No, yo en lo personal no. Yo sí, la verdad. Y sí, yo reconozco que, bueno, he comprado ahí... Pero claro, es verdad que cuando nos explican, ¿no?, todo lo que hay detrás, claro, hasta que no nos lo explican no nos damos cuenta. Claro. Porque, por ejemplo, la imagen que tú has puesto
Es como muy impactante. ¿Y os ha parecido a vosotros? Claro, esa tienda, yo creo que alguna vez o otra hemos visto todos un anuncio de esa tienda y yo personalmente tengo que admitir que sí que compro en esa tienda. Pero si, en verdad, si te paras a pensar y miras detrás, es lo que no tendríamos que hacer, la verdad. Sí, sobre todo porque, pero no lo tenemos que hacer, no como un acto de solidaridad o como porque somos buenos, no, sencillamente porque es que realmente hace un daño a otras personas también, pero también nos hace un daño a nosotros. Lo que pasa es que es un daño que es lento y que se va, no es algo como inmediato que vemos. Pues sí que, por ejemplo, cuando has viajado allí, sí que puedes ver la causa y el efecto rápidamente, como los ríos, ¿no? que os he puesto allí y tal, ¿no? Y desde aquí no lo vemos todo como tan claro y tan evidente, pero son impactos que van a llegar. ¿Por qué? Pues porque estamos conectados por el aire y estamos conectados por el mar. Entonces, no es un acto de buenismo, sino es un acto de inteligencia, de comprar inteligente y comprar y apoyar los negocios que... lo primero, realmente lo que decía, preguntarme si necesito, porque a veces parece que la sostenibilidad significa dejar de comprar una cosa y comprar otra. No, lo primero es... Y sobre todo en moda, que tenemos los armarios llenos, es pensar si realmente lo necesito. Y si lo necesito, buscar dentro de todas las opciones, ¿no? Y si realmente tengo que comprar lo nuevo, pues porque no existe, no puedo reparar, no puedo intercambiar, etcétera, etcétera, pues si lo voy a comprar nuevo, apoyar a las organizaciones que realmente están esforzándose por hacer las cosas mejor, ¿no? O sea, que al final es un acto de compra, el consumo responsable es un acto de compra inteligente. ¿Qué pensáis vosotros? Sí, además, con el tema este de las páginas web, lo sencillo que tiene comprar una página web es que la facilidad que tiene. Me explico. Tú puedes comprar lo que has comentado, 3 tallas de ropa, me pruebo la que quiero, si no me vale, la cambio. En cambio, siendo inteligente, es bajar de casa, ir a una tienda, me pruebo, veo si la quiero, realmente la quiero, me gusta. Porque si no, puede pasar lo que ha explicado Gemma, que es o devolver 2 y una me vale, o devolver las 3 porque es que no me gusta directamente. Yo creo que el principal problema que tengo que combatir es ese, la sencillez de poder comprar, encontrar una mejor manera, me explico mejor así, para poder comprar físicamente, de proximidad, en cambio, no ir a por la facilidad, por así decirlo. Aunque sea más difícil, pero es más inteligente, como ha dicho Gemma, para todos nosotros y para el futuro. Exacto. Qué bien lo has definido, ¿eh? Lo has explicado fenomenal, la verdad. Y luego también, que fíjate, hay una cosa que es muy chula y que no queda plasmado igual tanto en ahí, ¿no? Pero cuando tú empiezas a hacer, de alguna manera el modelo al que vamos es un modelo que nos mete en casa, que nos aísla, que nos hace no relacionarnos los unos con los otros. Y sí que es verdad que las relaciones personales son complejas y a veces son todo un desafío, ¿no? Pero en esas relaciones personales también es en lo que nos hace felices. Si te preguntan, si te dicen, ¿cuál ha sido el día más feliz de tu vida? Pues hombre, a no ser que haya habido algo así, una compra que llevas mucho tiempo esperando y que te haya hecho una ilusión muy especial, normalmente son días pues que has estado con gente a la que quieres, que de pronto te han traído una mascota, ¿no? Cosas así, ¿no? Entonces, si empezamos también a poner un poco más de sentido común en las cosas que hacemos y volvernos un poquito como más humanos, ¿no? Más de carne y hueso, que es lo que somos, ¿no? De decir, jolín, es que quiero ir a esa tienda porque es que de pronto hay un chavalito que además es súper divertido, que me cuenta cosas súper interesantes, que encima me ayuda a elegir mejor porque nadie tiene las medidas industrializadas del fast fashion, ¿no? A uno le queda más largo de una cosa, no sé qué, y de pronto pues igual esta persona conoce muy bien las marcas que está vendiendo y te aconseja muy bien, y ya no está haciendo, fijaros, yo me acuerdo de una vendedora de una tienda grande que una vez fui y que me aconsejó para comprarme la ropa de baño, que es la más complicada de elegir, me diréis que no, me aconsejó fenomenal, y a día de hoy, que puede ser que hayan pasado 20 años, todavía me acuerdo, ¿no? Entonces, no sé, pues buscar también un poco esa conexión, ¿no? Más con la gente, yo creo que es importante.
Claro, y también recogiendo un poco el tema que hablábamos de la movilidad sostenible y demás, lo que hablábamos de lo de del comprar más tallas de las normales, eso también es más, o sea, son trayectos que se están haciendo. Entonces, también relacionado con la movilidad, que es lo que estábamos hablando, ¿cómo lo veis vosotros en ese sentido, este cambio, ¿no? que Gemma, por ejemplo, propone? A ver, yo creo que es lo que hemos comentado antes de devolver, de comprar, devolver, comprar, son un montón de transporte, porque, por ejemplo, yo puedo comprar una camiseta que viene desde Marruecos y tiene que venir en avión o en barco y son mucho petróleo, muchos recursos y mucho dinero gastado. Y si no me vale, lo cambio, pues es otra vez. Y también es relacionarlo con lo que ha dicho, seleccionar bien lo que quiero. Aunque compro online, seleccionar bien si lo necesito, si lo quiero y estar seguro de que si en un futuro le voy a dar utilidad. Porque cuántas cosas hemos visto en nuestro armario que están ahí y no sabemos ni cuándo las hemos comprado. Total, total. Y luego además, la energía de los armarios es como energía, como no sé, no estás más guapo, más guapa por tener mucha ropa, porque al final realmente estar guapo y guapa tiene que ver un poco pues con haber desarrollado un poco de estilo personal, aunque sea pues eso, más moderno, más tal, ¿no? Aprender a desarrollar ese, si te gusta la moda, aprender a desarrollar ese estilo, yo creo que es una de las herramientas clave para no tener tanto sin saber nada, porque es lo que decimos, es tan fácil salir a comprar y decir, guau, salgo con, como además es tan barato, me voy a estas tiendas que cuestan nada y menos y lleno el armario, pero eso te asegura tener un buen look, ¿por qué no te haces, pues no sé, te haces más, revisas imágenes, empiezas a entenderte un poco mejor, yo qué sé, te gusta viajar, pues qué puedes expresar desde tu imagen relacionado con los viajes, ¿no? El otro día me hacía una entrevista a una chavala que está estudiando periodismo y me decía que se estaba, y además tenía orígenes árabes, ¿no? Que estaba teniendo como una especie de vuelta, ¿no? A su origen y que está empezando a mezclar a ropa pues, de donde venía ella con ropa moderna. Y digo, jolín, qué bonito, ¿no? O sea, al final la ropa debería de ser una herramienta de expresión personal, ¿no? Y no que fuéramos todos iguales y que fuéramos todos de plástico, porque ahora mismo la materia que más utiliza es el poliéster, y el poliéster es un plástico, con todo lo que conlleva a nivel de microplásticos y todo lo demás, ¿no? Entonces, sí, ¿no? O sea, yo creo que tiene todo el sentido empezar a pensar más en la moda como nuestra segunda piel, ¿no? También. Totalmente, Gemma. Pues muchísimas gracias por tus palabras, la verdad que han sido súper inspiradoras, ¿verdad? Qué bien, me alegro. Así que nada, bueno, pues gracias por todo y esperemos que nos veamos pronto. Fantástico, pues nada, gracias a vosotros y que vaya muy bien la jornada. Gracias. Un aplauso. En aquesta secció tenim amb nosaltres a una persona de l'Ajuntament que ens ajudarà a explicar molt bé el tema del que estem parlant, que és la mobilitat sostenible i inclusiva. Tenim aquí el Jordi Mazón. Benvingut al podcast. Hola, moltes gràcies. Si em permets, presentaré una mica perquè els changemakers coneguin qui ets. Ets el tinent d'alcalde de Transició Ecològica, Mobilitat i Recollida de Residus, correcte? Uh-huh, correcte. Ens podries fer 5 cèntims del teu rol relacionat amb la temàtica d'avui del podcast? Sí, home, i tant. Doncs mira, com vosaltres sabeu, tenim un problema a nivell global, a nivell planetari, que és el canvi climàtic, que és una gran amenaça i que ens comportarà molts problemes a nivell planetari i també a nivell local. I aleshores Viladecans ha apostat per intentar comprometre'ns amb el planeta, amb la resta de països i de societats, i per tant intentar ser neutres de carboni el 2030. I això significa reduir al màxim possible les emissions de CO2 derivades de molts aspectes. I això a Viladecans ens hem volgut solidaritzar, fer els deures, comprometre'ns amb el planeta i amb les diverses societats del planeta, intentar ser neutres de carboni d'aquí a pocs anys, el 2030. De fet, la Unió Europea ja marca que sigui Europa o tot un continent neutre de carboni el 2050. Nosaltres volem fer-ho el 2030. Per fer això, el que hem de fer és ser valents i intentar reduir el màxim possible les emissions de CO2, d'aquest gas que genera aquest efecte hivernacle.
I on a la ciutat generem molt efecte hivernacle? Doncs el factor principal o un dels els factors que més genera aquest gas és la mobilitat. I per tant hem de fer un canvi radical en la manera de moure'ns per la ciutat i de la ciutat cap al nostre entorn. Per tant, vinculat amb la pregunta que em feia del podcast, doncs sí, la mobilitat és un element que hem de tocar i hem de canviar els hàbits de mobilitat per reduir les emissions de CO2. Vosaltres, sobre el que hem estat parlant abans, quines preguntes o quines suggerències li faríeu a ell en el sentit de la mobilitat a Viladecans? La que el teniu aquí, podeu dir directament les suggerències que vulgueu. Jo li voldria preguntar quin és el principal problema que heu trobat per canviar la mobilitat perquè sigui sostenible. Jo crec que a Viladecans tenim una cosa bona i una cosa dolenta, en quant a la mobilitat parlo, i això que estem parlant ara aquí. Per un costat, Viladecans és una ciutat molt compacta, o bastant compacta, ja sé que hi ha gent que viu a barris més llunyans, però caminant o amb un mode de transport sostenible, patinet, bicicleta, serà més o menys dificultós, però podem més o menys arribar a el que és tota la ciutat. Això també, una de les missions és tenir una ciutat de 15 minuts, que en 15 minuts puguem moure'ns caminant o amb transport públic sostenible o bicicleta a qualsevol servei. I, de fet, el 70% o més de la mobilitat a dins de la ciutat es fa caminant. Els nostres veïns van caminant a tot arreu de la ciutat, de gran part, més del 70%. I tenim un desavantatge, i és que per moure'ns cap a Barcelona o als municipis del voltant tenim un problema, que és una de la gran batalla que hem de fer, no? Tenir un sistema de transport públic molt més eficient perquè així la gent eviti agafar el cotxe per anar a Barcelona o als municipis del voltant. I aquest és el gran repte, fer una mobilitat sostenible metropolitana i que a Viladecans no haguem de dependre del cotxe, bàsicament per moure'ns cap al voltant de la ciutat. Bueno, tu, per exemple, que deies que vius més llunyana, no?, al centre, el que comentava ell del tema de moure's cap al centre amb altres transports, altres mitjans, com ho veus o què li diries a ell, per exemple? Bueno, realment, l'únic problema que tinc jo com a menor d'edat per al moment és l'hora de baixar jo a la ciutat per al meu compte, a menys que agafi un bus allà al casino o que em baixin els meus pares en cotxe o qualsevol persona, no tinc cap altra opció per baixar al centre. D'això tens tota la raó i és veritat, i per això tenim diverses opcions sobre la taula que hem d'acabar d'estudiar i acabar de treballar millor, però ara està en els últims anys, fa molt pocs anys, que s'està posant molt de moda i està molt sobre la taula en molts municipis. Aquí, al nostre entorn, encara no hi ha gaire. De fet, hi ha una prova pilota en un municipi i creiem que nosaltres serem el segon, que és un bus que us diu el bus a la demanda. És a dir, que tu com a ciutadana d'un barri aïllat, bueno, aïllat entre cometes, vull dir que no arriba al transport públic perquè a nivell urbanístic són pendents i carrers estrets, doncs que puguis tenir una app en la qual tu puguis demanar al bus que passi a una hora determinada per un recorregut, i això es pugui costar i que, per tant, sigui un autobús a demanda, que es diu. I això ho estem estudiant per barris com potser aquest barri. Jo tens raó, el barri on tu dius, on deies, el barri de Barrosa, és un barri que queda una mica complicat en quant a transport públic. Però això no vol dir que no es puguin fer coses. De fet, estem i s'ha de treballar perquè tota la ciutadania de Viladecans pugui tenir un transport públic de qualitat que el connecti amb el centre o amb els diversos modes de transport per moure's al voltant de Viladecans. Aquesta proposta és bastant interessant. Com ho veieu vosaltres o com quines altres propostes, per exemple, li faríeu a ell? A mi m'aniria bastant bé perquè, bueno, en el meu cas personal, aquest curs, acabo de terminar l'ESO, aquest curs i l'anterior vaig començar a utilitzar el bus per baixar a l'institut i anava al Josefina Castellví, llavors m'anava bastant bé l'horari. Però ara m'he canviat d'institut i aniré al Castell Torreroja. I en aquest cas, a menys que baixi fins ja... no sé com es diu el carrer.
al carrer el que està al Miramar, l'Institut Miramar, si no baixo fins allà per agafar un bus i després que arribi mitja hora abans de que comenci les classes, no tinc cap opció. I us heu plantejat, com en el cas, en el teu cas, per exemple, utilitzar un patinet elèctric per... o bicicleta per desplaçar-te elèctrica, perquè ja sé que hi ha pujada al barri de Barrosa. Us ho plantejat, això? Una altra opció, també. Sí, a casa meva, de fet, els meus germans, que són més grans i tot això, em van preguntar si volia un patinet elèctric, així una mica de proposta. En aquell moment tenia 15 anys i, si no m'equivoco, encara no es pot utilitzar un patinet als 15 anys. Però ho vam deixar una mica de costat perquè ja personalment no m'agradaria utilitzar-ho, però sí que he contemplat, en canvi, tenir una motocicleta. Un dels meus germans ja té una moto portada tota la seva vida, utilitzant-la i tot això, i sí que m'agradaria almenys per la meva mobilitat personal. Però de moment no, és només una idea. El patinet no se'm fa molt... Penso que tant en bicicleta com en patinet elèctric, per la xarxa de ciclocarrers, teniu el mateix dret, esteu en igualtat de condicions i de prioritats que el cotxe, a la zona 30, o sigui, a la zona tot el que són els ciclocarrers. I això està en l'ordenança, si està contemplat. És a dir, que vosaltres heu d'anar pel mig de la calçada per aquests ciclocarrers i el cotxe està en igualtat, legalment, està en igualtat de prioritat que la bicicleta o el patinet elèctric. A mi m'agradaria... una proposta, o parlant això de les bicicletes, que hem parlat la importància que tenen als Països Baixos i també a Barcelona, que veiem, i bueno, les grans ciutats del món, que veiem aquest joc de bicicletes per jugar-les, si a Viladecans hi trobarem en un futur, perquè ja pels adolescents, com el problema que té la meva companya, per trobar-hi facilitats per mover-nos per la ciutat. Tu vols dir a nivell d'aparcament o a nivell de compartir bicicleta? Les dues coses. Mira, ara, en breu, molt aviat, a Viladecans tindrem 13 estacions de bicicleta elèctrica compartida, com el Bicing de Barcelona. Sí? Tindrem 13 estacions a el que és el municipi de Viladecans. Que això ja permetrà que tu puguis agafar la bici a Montserratina i baixar a l'institut i deixar-la a l'estació allà i anar-te'n cap a com un Bicing. Això és compatible amb els municipis del voltant del Delta del Llobregat, és a dir, el Castelldefels, Gavà, Sant Boi, el Prat, Cornellà. I això que tu dius que és molt important, de fet és clau, perquè si volem que la bicicleta per a la ciutat estigui i la gent es mogui en bicicleta més del que fa ara, no podem pretendre que la gent hagi de pujar i baixar la bici al seu pis. A Holanda o a Finlàndia, que la bici s'utilitza molt, ho tenen més fàcil perquè l'urbanisme és diferent. Saps? Tenen un pati interior i allà entre la bici la deixen i pujant al pis. No han de pujar la bici cada vegada. I aquí els edificis que tenim no estan adaptats. Aleshores, aquí tenim si volem fomentar la bici tenim un petit problema que també ja ho tenim controlat i estem ara treballant per poder establir-ho. Tenim un sistema d'aparcaments en calçada per tota la ciutat. 2.000, 3.000 aparcabicis instal·lats en calçada a la ciutat. I això jo crec que aviat ho veurem a Viladecans. Una gran desplegada d'aparcaments perquè la gent pugui desplaçar-se no bicibox, que són molt pocs els que n'hi ha i és una mica complicat i ocupa molt d'espai, sinó un lloc on tu puguis deixar la bici de forma més o menys segura, en calçada, i que, per tant, quan tu arribis a casa teva, a menys que sigui una bici que val molts diners i que prefereixis pujar a la casa, una bici ordinària, la puguis deixar ben lligada al carrer. I això t'obligarà que no hagis de pujar baixa, que és molt pesat, i que, per tant, pensem que això serà una manera també de dinamitzar que la gent s'animi a agafar la bicicleta, que tots són avantatges de la bicicleta, perquè si aneu a estudiar, arribar a l'institut amb movent cames i circular la sang per tot el cos, arribeu molt més desperts i despertes, i apreneu molt millor. A part que no esteu contaminant, esteu fent exercici, o sigui, són moltes les avantatges que té anar amb bicicleta. A mi sempre meteu un nou... Jo també dono classes aquí a Castelldefels, al campus de l'UPC, i fins que vaig aconseguir la manera de com anar de forma més eficient i millor, vaig trigar uns mesos, i ni autobús ni cotxe, la bicicleta. I a més arribes despert i amb la sang ja activat. I això és molt... no és una millora. Per tant, jo us aconsello, us recomano
si podeu, la bicicleta per anar, per moure's per, i per anar a l'institut també, per què no? Clar, per exemple, tu, Judit, t'ho plantejaries fer això? Jo m'ho vaig arribar a plantejar, ja que visc al centre de Viladecans, tinc molta facilitat per, no sé, per exemple, agafar un bus, perquè als 5 minuts jo puc agafar-ho i arribar perfectament on vull anar. El que passa és que el que faig és que vaig caminant, encara que trigo 20 minuts, pues no fa falta que vagi a agafar el bus. I, però el meu problema és que vaig pensant anar a bici, però el que passa és que al meu institut, per exemple, no té lloc on deixar la bici. Llavors dic, ostres, no la puc portar perquè bàsicament no tinc el lloc on deixar-ho. Per això ja vaig caminant, perquè sóc millor. Tu quan dic bici també dic caminant, eh? Caminant també fas exercici, també arribes activat. Però això que dius del lloc per deixar la bici tens tota la raó i és una cosa que també som conscients i que hem de millorar. És a dir, llocs per deixar la bicicleta al voltant dels centres educatius. I això és, una, és un hàndicap. Doncs veurem si entre les propostes dels Changemakers i les accions que es proposen s'aconsegueixen tots aquests objectius. Esperem, entre tots ho hem de fer, hem de sumar per poder fer una de Viladecans una ciutat amb una mobilitat molt més sostenible. Exacte. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi, per estar avui amb nosaltres al podcast. No a vosaltres. I endavant. Així que, molt bé, un aplaudiment per en Jordi. Molt bé. I bueno, encara no hem terminat perquè tenim aquí a un públic meravellós que també han estat escoltant aquest debat que s'ha format i ens han formulat moltes preguntes. Molts estan molt interessats en el tema del preu del transport, així que Jordi, encara no marxis perquè encara respondrem algunes preguntes més. D'acord? Llavors, això, s'han preguntat moltes coses sobre el tema dels preus i una en concret, una persona del públic ens diu... És clar que el transport públic és una opció força sostenible per moure'ns, però creieu que això justifica el seu preu? Per exemple, les targetes del bus. Bueno, el preu, igual que el transport públic, aquí el gestiona l'àrea metropolitana de Barcelona, no l'Ajuntament. L'Ajuntament no té potestat de modificar preus ni de posar tarifes en el transport públic, sinó que el gestor és l'àrea metropolitana, que és aquesta entitat, que agrupa els 36 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona. I són ells els que fixen la tarifa i el preu. Aleshores, jo que si creiem que és car o no car, a veure, podria estar millor més ajustat, segurament això és veritat, però també no hem de pensar que amb una targeta mensual o periòdica o trimestral tens integrat tots els transports públics de Barcelona, és a dir, autobús, metro, tramvia, etc., rodalies... i pots moure't durant una hora i una mica més, una hora i quart, pràcticament pots moure't en molts transports públics. Això és un preu que segurament pot millorar, insisteixo, però que és un preu bastant competitiu per tot el que pots utilitzar. I sé que hi havia una idea d'intentar regular, i amb aquesta situació que estem vivint ara, de crisi energètica, de pujada de preus de combustible, hi havia una proposta de reduir i generar més bonus per poder estalviar en el bitllet de transport públic, perquè ens convé que la gent agafi molt el transport públic per evitar contaminació de gasos contaminants que generen problemes per a la salut i el CO2 que genera el canvi climàtic. Exacte, això t'anava a comentar que s'havia fet una proposta, no?, de reduir el 50% més o menys els preus, que potser això també facilitaria, no?, que la gent... Aquesta és la idea. I això és una proposta que és supralocal, ve del govern de Madrid, i en tot cas el gestor del transport és l'àrea metropolitana, de Barcelona. Exacte, molt bé. També una altra persona del públic ens comenta que a partir del confinament en molts llocs s'ha notat una major presència del transport públic i de les bicicletes. Vosaltres, des de l'Ajuntament de Viladecans, heu notat aquest fet? El fet de...? D'una major presència del transport públic i bicicletes, arrel del confinament. De bicicletes sí que veiem que a la xarxa ciclable de Viladecans van moltes més bicicletes. A més, ara també amb l'obra de la carretera 245, que té un carril bici, també hi ha més gent que es mou en bici cap a Sant Boi i cap a Gavà. De transport públic d'autobusos, durant la pandèmia van anar a baixa, o sigui, la gent tenia por d'agafar el transport públic, ara torna a estar recuperant i ara ja estan pràcticament als mateixos nivells que abans de la pandèmia. I clar, amb la pujada del preu del combustible et surt molt més a compte econòmicament ara agafar un transport públic que no el cotxe privat, perquè a part d'evitar busos, etc., està molt car, no? Doncs,
i per tant ha tornat a pujar una mica l'ús del transport públic. Totalment. I també a una altra persona del públic li ha sorgit el dubte del que parlàvem abans de l'agenda urbana, de si ja teniu mesures per aconseguir que Viladecans sigui la ciutat dels 15 minuts. S'està treballant, perquè de tot just fa un mes vam llançar les missions, aquests objectius de 15 minuts, la neutralitat de carboni, etc. I ara, a partir del setembre, començarem a desplegar-les i a treballar amb totes les mesures per poder aconseguir aquests objectius, que no són gens fàcils, però que jo crec que els aconseguirem perquè tenim ganes i il·lusió i comptem amb tots els change makers per poder fer-ho. Exacte, els ajudaran a veure si es pot fer aquest canvi. Què creieu vosaltres? A veure, o sigui, si es fes aquest canvi, jo crec que es notaria moltíssim i que tothom ho agrairia molt, molt, la veritat. Sobretot jo. Molt bé, i tant que sí. Exacte. Vosaltres recordeu a l'època del confinament que l'aire estava més net i es veia, senties més els... Pujaves a Sant Ramon i ho veies tot supernet. Ara tornes a pujar i ja no és el mateix, però... Per això hem de treballar tots per tenir un aire més net i una qualitat de vida millor. I tant. Exacte. Bueno, doncs ara sí, Jordi, moltíssimes gràcies per les teves respostes. Molt bé, a vosaltres. Així que esperem que s'aconsegueixi aquest canvi. Entre tots ho farem. Ja per anar tancant aquest podcast de mobilitat sostenible i inclusiva, anem a recollir una mica les idees que hem fet en el debat principal i també dels convidats que hem tingut per resumir, no, com les propostes de l'agenda urbana que més creieu que seran després útils per fer aquest canvi. Llavors, quines idees us han semblat les més interessants de totes les que hem parlat, per exemple? Jo em quedaria amb el tema de les bicicletes i d'aquests 13 punts d'estalvi i d'aparcament de bicicletes, i que em sembla molt interessant i que doncs favoreix això de la mobilitat sostenible. Uh-huh. De vosaltres, noies? Jo estaria bastant d'acord amb el que ha dit el Rubén. Uh-huh. També juntament amb... Encara que no puguem fer des de localment, vull dir, molt amb les tarifes i els preus. Clar. El que estigui en la nostra mà, no?, per fer... Sí. Sí. De les propostes que hem parlat, això, quina és la que tu, per exemple, aplicaries ara en el teu dia a dia, o quina t'ha fet pensar en diferent? Canviar més a bicicletes o a patinets elèctrics, encara que sempre haurem de tenir en compte les nostres possibilitats econòmiques. Exacte. I de més, però bueno, això és amb el que jo em quedo. Perfecte. I tu? Doncs tot el que és les bicicletes i el transport públic, doncs la veritat és que jo ho he vist com la part més central de tot, però també el que ha dit la Gemma sobre la roba i el transport. O sigui, a lo millor és una cosa que ho mirem des de fora, però si et pares a pensar, són molts viatges i, a més, no és de, per exemple, un cotxe. Són com transports molt més grans i contaminen molt més. O sigui que jo crec que s'ha de tindre molt en compte, també. I d'aquestes propostes que hem anat parlant i que també es fan des de l'Ajuntament, com vosaltres, com a Changemakers, que també voleu fer el canvi, com diríeu, o sigui, com explicaríeu aquest canvi als vostres amics, a la vostra família, perquè ells també sumin en aquest canvi? Bueno, una proposta? Seria senzill. Seria dir, pel 2030, Viladecans seria... Jo crec que el titular seria Viladecans 2030, Viladecans seria una ciutat en 15 minuts. Jo crec que seria el més important del que proposa l'Ajuntament, perquè ens afecta a tothom i és una facilitat per tothom, també. Clar, creus que amb aquest titular ja podries com convèncer o com dir aquestes idees, no?, i aquestes propostes a la gent del teu voltant. Exactament. Vosaltres esteu d'acord amb aquest titular? Sí. Ens quedem amb aquesta idea, no?, amb la Viladecans dels 15 minuts. La veritat és que és una idea bastant agradable per com ho imagino, no? O sigui, moure't i arribar en 15 minuts, que per mi és...
res. Així, sí, diem més caminant o en transport públic i ja no tant en transport privat. 15 minuts és un període de temps meravellós. Assequible, no?, per a tothom i al cap i a la fi. Això, estàs reduint les emissions, estàs fent una mobilitat sostenible, inclusiva per a tothom i és bona per a tots. Doncs ja hem trobat el que estàvem buscant, Changemakers. Llavors, amb el poder que m'otorga l'Ajuntament, jo us anomeno Changemakers d'honor de la ciutat. Ui! I per això l'empresa Sublim Natur us fa aquest obsequi, que són fruites i verdures de temporada i de proximitat. Voldria agrair sobretot a vosaltres, Changemakers, perquè per la vostra xarxa, les vostres paraules, que han estat molt inspiradores. També a la Gemma Gómez i al Jordi Mazón per haver participat amb nosaltres. A les persones que han vingut de públic i que han fet també les preguntes. A Can Xic, al Centre de Cursos per a Joves de Viladecans, que ens ha allotjat avui aquí. I també a l'Ajuntament de Viladecans, a l'Oficina del Futur de la Ciutat, a la Secretaria General de l'Agenda Urbana i Habitatge del Ministeri de Transports, Mobilitat i d'Agenda Urbana, i també a l'empresa col·laboradora Sublim Natur. Moltes gràcies a tots i a totes per escoltar-nos i veure'ns, i ens veiem a la pròxima.